Porreig marca els futurs camins escolars. Aquests són els panells indicatius instal·lats aquests dies a Porreig. Corresponen a les marcacions dels camins escolars del poble. Es tracta de 5 rutes a peu per unir diferents zones del municipi a les dues escoles de primària, l'Alfred Mata i la Sant Martí, amb l'objectiu que els infants puguin anar-hi caminant. El projecte respon a una demanda feta pel Consell d'Infants de Porreig. Nenes i nens de les dues escoles han col·laborat en les rutes i la tria del disseny i colors dels camins escolars des de fa 2 cursos. Els de cicle superior de primària, 5è i 6è, han estat els encarregats de pensar el lema dels camins, enfilant cap a l'escola. El disseny dels llapis indicadors del camí i del color de cada camí, vermell per l'escola Alfred Mata i verd per l'escola Sant Martí. Les rutes parteixen de 5 indrets del poble i arriben a tots els centres. En alguns trams, les rutes de l'escola Alfred Mata i la Sant Martí comparteixen traçat i per això els indicatius són dels 2 colors. L'Ajuntament, amb el suport de la Diputació de Barcelona, s'ha encarregat de l'elaboració i la instal·lació dels panells i marcació de les rutes. Falten situar empremtes de peus de terra, especialment en zones on s'entrecreuen diferents carrers i passos de vianants, per tal d'evitar que els escolars es desorientin. La previsió és que tota la marcació estigui enllestida aquest primer trimestre. Els infants de cicle superior poden fer el camí sols i en grups, però els de cicle mitjà i inicial de primària necessitaran la supervisió i acompanyament de monitors i monitores. Tant l'Ajuntament com les associacions de famílies de les escoles estan negociant el servei de monitoratge com es fan altres rutes escolars plenament consolidades com les de Berga. L'objectiu és tenir-ho tot lligat per obrir les rutes escolars entre març i abril. El projecte de camins escolars s'ha finançat amb fons propis de l'Ajuntament i recursos de la Diputació de Barcelona.